Tot just ara passen 7 minuts d'un quart de 12 del matí i és hora de, lamentant aquestes incidències tècniques que avui tenim en el nostre control, de reprendre amb certa normalitat la programació de mig matí. Tal com fem cada 15 dies i en dijous i a aquesta hora, l'Univers Zen és el qui ocupa el nostre temps de ràdio amb la presència en els nostres estudis de la Montse Macanàs, a la que avui, sense sintonia i sense música de fons, li donem la cordial benvinguda i li agraïm que en aquest dia de plujós i que fa de mal sortir de casa sigui en directe amb nosaltres fent-nos companyia. Bon dia, Montse. Bon dia. Això passa a la vida, vull dir, dificultats que ens trobem i que hem d'anar intentant sobreposar-nos sense posar-nos massa nerviosos, Molt bé, doncs l'Univers Zen, la setmana passada acabàvem dient que hi havia un oient que ens havia demanat que parléssim d'un tema en concret, que era el tema de les relacions tòxiques. La Montse Macanàs, disposada sempre doncs, això, a fer contents els nostres oients, ens ha preparat aquests propers minuts per parlar d'aquest tema. Bueno, bon dia, Déu-n'hi-do, aquest... Vaig recollir la proposta i després vaig pensar, jolines... En quin jardí m'he posat, Jo primer de tot us voldria plantejar una petita reflexió. De la mateixa manera que hi ha persones tòxiques a la meva vida, jo mateix puc ser tòxic per algú altre? Jo diria que segur que sí. Sí, jo diria que sí. Sí? Sí, de fet sí. Res no m'allibera de ser tòxic per algú, perquè la toxicitat només l'aprecia qui la rep. Per això, donat que a mi no m'agrada sentir-me o ser tòxic per ningú, a mi no m'agrada parlar de relacions tòxiques. M'agrada més definir-les com relacions que no em convenen. Perquè el fet que algú no em convingui no vol dir que aquesta persona no pugui convenir a algú altre. Canviem el nom, sembla... A mi m'agrada més, perquè toxicitat com que és com tant com emmetzinar. Exacte. No sé fins a quin punt, tot i que no sigui una relació convenient, no sé fins a quin punt m'està emmetzinant o jo emmetzino un altre, no? A mi només de veure des de l'altra perspectiva penso, prefereixo no pensar que sóc un verí per ningú, no? Ho suavitzem doncs una mica i entrem en el terreny de la conveniència més que de la toxicitat. Sí. I a partir d'aquí us voldria fer una altra reflexió. La persona és tòxica o el seu comportament, manera de fer o conducta és tòxic? Bona pregunta. Jo diria que no, que les persones no són tòxiques, sinó que són els comportaments, potser per situacions que hem viscut o el que sigui, que al final ens fan actuar d'aquesta manera. Estic d'acord amb la reflexió de la Irene. Jo no puc estar-hi en contra, doncs, tampoc. Sí, perquè mireu, per mi, no hi ha males persones, sinó decisions o comportaments desafortunats o maliciosos, tot i que a mi aquesta paraula tampoc m'agrada gaire. Ningú fa res gratuïtament. Què vol dir? Que sempre, al darrere d'un comportament que ens agradi o no, que puguem compartir o no, sempre hi ha un motiu. La persona que es comporta de manera no convenient cap a nosaltres té les seves raons sempre, tot i que per mi no siguin adequades o no m'agradin o no les comparteixi. Però he de respectar-les igual que m'agrada que respectin les meves, tot i que també puguin ser errònies per l'altra persona. Per això és important la comprensió, que parlàvem, te'n recordes, Irene, l'altra vegada? Sí. Cap a l'altra persona, empatitzar amb ella i humanitzar-la, entenent per humanitzar que aquella persona, tot i que ens estigui fent mal amb la seva conducta, té sentiments i té emocions igual que tenim nosaltres. Això no vol dir que per aquest fet em vegi obligat a continuar amb la relació si no em ve de gust, perquè quan ho veig des del prisma d'altre lloc, llavors ja no és tan feixuc ni és tan angoixós. Quan jo em permeto dir, doncs aquesta persona deu tenir, tot i que a mi no m'agradi, els seus motius per comportar-se així. Això d'alguna manera t'allibera, dius, no sóc jo, és un tema d'aquella persona que li fa que contra mi, entre cometes, doncs es comporti així. I aquí hauríem de parlar, que tot i que no ho tractarem avui, del perdó i l'agraïment. Bé, aleshores seguim centrant-nos en el tema. Aquestes relacions no convenients
Digues. Sí, clar, volia dir, perquè tal com ho expliques, et dono la raó, és a dir, ho veig així, però si em poso en una situació en la qual algú m'ha fet mal o m'està fent mal, em costa molt el fer aquesta empatització, no? Intentar empatitzar amb aquesta persona quan realment a mi m'està ferint o m'està fent sentir malament. Llavors és com la humanitzo si no tinc clar que aquella persona ho estigui fent amb mi, perquè precisament m'està fent mal. Clar, d'alguna manera, almenys a mi el que m'ha funcionat és prendre perspectiva, és a dir, posar com si estigués veient la pel·lícula. Quan jo estic assentat al cinema i veig l'assassí per una banda, per dir alguna cosa, ara no sé per què m'ha sortit assassí, veig la persona, jo tinc perspectiva i puc veure, no? Doncs per aquí no vagis, per allà no vagis, i puc entendre, clar, que ell està fent allò perquè l'altre li ha fet això, com un espectador, doncs igual, vull dir, la persona que d'alguna manera m'està ferint també té els seus motius. I llavors, si jo penso, bueno, doncs igual que jo puc fer mal a una altra persona, per això d'aquí la reflexió de que jo també puc ser cap a una altra, perquè si jo m'incloc aquí dins, i com que a mi no m'agradaria que a mi no m'humanitzessin, llavors automàticament em veig més capacitat per humanitzar l'altre, tot i que costa, perquè clar, quan jo deshumanitzo què faig? És quan jo em puc agafar a la ràbia, al que ja està bé, ho faig des d'aquí. Si jo humanitzo, ja no funciona aquest sistema, perquè llavors ja parlo des de l'amor i jo veig a l'altra persona des de l'amor. Ja no puc entendre la ràbia ni la necessitat de dir, veuràs, o espero que t'ho tornin, saps? Tot això ja no forma part de la humanització. El que jo anava a dir, aquestes relacions no convenients, no, ha estat molt bé aquest aclariment, on les podem trobar? En tots els àmbits? Sí, en tot tipus bàsicament, de relacions? de fet estan a tot arreu, però bàsicament quins són els més importants per nosaltres? La família, els amics, fins i tot els coneguts, perquè a vegades també et passa, no?, que potser vas a comprar al supermercat i no saps per què, amb la persona que està a la caixa, no sé què passa amb aquesta persona que hi ha alguna cosa que no va, no? O també a l'ambient laboral. Llavors, com distingeixo una relació convenient d'una que no ho és? Jo ho faré des de la banda positiva, com a mi sempre m'agrada fer-ho, des de la relació convenient. Què fa la relació convenient? Em fa sentir bé, em fa sentir valorat, em fa sentir estimat, no em jutja, m'omple, m'escolta, suma, respiro al seu costat, m'inspira per créixer, em sento còmode, soc jo mateix, i etcètera, etcètera. I això em dona peu a una tercera reflexió. Quin és el motiu pel qual em trobo dins d'una relació no convenient per mi? Y aquí viene cuando, atención, atención, nos ponemos todos... ¿Qué? Vosaltres què creieu? Mira, jo crec que influeix molt, com a mínim a la meva vivència. De vegades ens quedem en una relació no convenient perquè fa molts anys que tenim aquesta relació, una amistat de tota la vida que de vegades és tòxica, no convenient, però que ens sap greu perquè és de tota la vida. Per mi hi ha un altre aspecte que a vegades també ens fa tenir aquesta dependència, que són motius econòmics o motius de estar tenint pensar que tenim un tipus de relació com aquesta amb un superior a l'àmbit laboral o empresarial. També. Tu, Sergi? Doncs jo no sé què dir-te, la veritat. No sé, no se m'acut ara cap motiu en concret. Mireu, de fet, resumint-ho a grans trets, i aquí és quan la gent es posa, saps allò, es posa una miqueta alterat. Aquesta relació existeix perquè jo la permeto. Jo estic allà en aquella relació, pel motiu que sigui, però m'hi quedo, hi soc. O perquè és una zona de confort per mi, i evidentment sortir... Zona de confort entenem com a zona de confort, no una zona còmoda, perquè a tothom li diu zona de confort i t'imagines assentat en un sofà, saps, mirant el vent d'on va i prenent una cervesa. No. Zona de confort què vol dir? Que és una zona que jo conec. Sé què està passant en aquella zona de confort, si faig això o si faig allò. Quan jo vull sortir d'aquí, què passa? Com que desconec el que vindrà o el que hi haurà darrere d'aquella porta que vull obrir,
m'assalta la por i aquesta por, en lloc d'actuar com a un indicador, de dir, com per exemple el semàfor amb color àmbar, jo automàticament la poso en vermell. M'aturo i no faig res. I em quedo allà. I em m'autoconvenço de que allò que està passant és que ha de ser així, o això és que ja és de tota la vida, i em vaig buscant excuses a mi mateix per no sortir d'allà i prendre una decisió. I també us diré que quan jo m'adono que aquella persona o aquella relació no és convenient per mi, és perquè jo d'alguna manera he pres consciència de què està passant. Fins llavors estava com a la inòpia, anava fent. Saps? Jo anava fent i anava tirant endavant sense prestar gaire atenció. Llavors quan jo, pel motiu que sigui, o perquè estic fent un canvi intern pel que sigui, llavors me n'adono i és quan dic, ostres, què està passant amb aquesta relació? Sí? I aleshores hem de fer, conseqüentment, entenc, una lectura positiva d'això. Exactament. I quina seria la lectura positiva de la meva relació amb algú poc convenient? Però jo us diria que primer de tot, i sempre entenent que ja som conscients de que aquella relació no és convenient per mi, primer de tot em fa adonar que alguna cosa dins meu no rutlla. És a dir, em plantejo per què m'entesto en seguir mantenint aquesta relació, o dit d'una altra manera, perquè no puc acabar amb aquesta relació. Com en tota relació de dependència, aquesta persona omple un buit que hi ha dins meu. Amb la seva presència me mostra aquelles parts de mi que caldria enfortir, o treballar, o millorar, o modificar. Us posaré un exemple. Per exemple, dir prou. Aquest prou tampoc cal que sigui verbalitzat, és a dir, veure la persona i dir-li prou, sinó que es tracta d'un prou que sorgeix d'un compromís cap a mi, perquè jo pugui canviar la relació i o bé seguir amb ella d'una altra manera o bé deixar-la anar. Sí? Tema complicat, interessant, vull dir que fa pensar molt. Sí, la veritat és que... Quan hi entres una miqueta ja en profunditat, Déu-n'hi-do l'exercici que hem de fer, sobretot d'aturar-nos i reflexionar amb tot això que tu ens estàs comentant. Què puc fer per deixar anar o canviar aquest tipus de relació? Remeis, solucions. Remeis, solucions. Primer de tot, i el més complicat, estimar-nos. Valorar-nos. Mantenir un compromís amb nosaltres mateixos. Comprendre què està passant. Valorar les altres relacions i persones que hi ha a la meva vida que sí em convenen. Respectar-me i respectar l'altre. Acceptar malgrat no comparteixi. Creure i confiar en mi. Crear i prendre el timó de la meva vida. I com no, perdonar i agrair. I paral·lelament a tot això, que són més emocions, posar límits. Aprendre a dir no. Aprendre a dir prou. Parlar i actuar de manera amorosa i respectuosa. I, si cal, demanar ajuda a algú per tal que m'acompanyi en aquest procés. Moltes vegades és molt difícil de fer-ho sol. Per això hi ha o bons amics o familiars o professionals que ens donen la mà i ens acompanyen a veure com podem tractar aquesta relació. Quan arribem a aquest punt, possiblement hi haurem donat ja bastant la volta, no? En aquest problema inicial. I aleshores, sí, és una mica més relaxat. Evidentment, i aleshores ja fins i tot se'ns planteja aquesta possibilitat de no allunyar aquesta persona que considerem no convenient, oi? Exacte. No es tracta només d'allunyar la persona no convenient, sinó d'abraçar-la en el sentit d'acceptar-la, respectar-la i des de la comprensió decidir de manera conscient que vull canviar la meva relació amb ella, ja sigui per continuar-la des d'una altra banda o per acabar-la. Quan prenc aquesta decisió interna des del cor és quan els canvis són possibles, perquè ja no estic en la mateixa vibració. Us en recordeu el primer dia que parlàvem d'energia? Doncs jo ja no estic a la mateixa vibració, per tant, la meva atracció cap a aquella persona canvia. No oblidem que jo canvio la meva energia, però l'altra persona potser no. Possiblement. Per tant, segurament seguirà intentant estar present d'una manera o d'una altra. Llavors, si jo sóc ferm amb la meva decisió i actuo en conseqüència sempre de manera respectuosa i amorosa, a la llarga aquella persona acabarà marxant o canviarà la relació amb mi o ja no em farà més cas, sí?
tampoc hem d'obviar que hi ha casos en què potser em caldrà ajuda externa. El quid de la qüestió llavors es troba en què jo estigui prou fort per demanar aquesta ajuda sense sentir-me malament, o en què no demani l'ajuda des de la feblesa o la por, sinó que ho faci des de la convicció interna de que necessito l'ajuda. Quina gran diferència, demanar ajuda des d'un estat feble a fer-ho des d'un convenciment absolut i total. Sí, perquè normalment què passa? Quan jo no estic fort, llavors moltes vegades demano ajuda passant la pilota a l'altre, o sigui, esperant que l'altre em doni la solució. I la solució és meva. L'altre simplement m'acompanya a veure com jo, amb les eines que jo tinc o les que puc descobrir o les que em poden donar, de quina manera puc afrontar aquesta situació. Però com a jo, des de la meva consciència, no esperant que un altre, com la màquina expendedora, no? Que li poso la monedeta i em surten les patates. No? Doncs això funciona així. Els altres no tenen la solució la tinc jo. És molt interessant també que parlaves de valorar les altres relacions i persones que hi ha a la meva vida. Ara tiro una mica enrere, però m'ha semblat molt interessant perquè molts cops quan vivim situacions com aquesta, d'haver d'acabar una relació, de deixar enrere algú, ens veiem de cop sols, i no és veritat. Exacte, sí, perquè fins i tot quan estàs vivint aquesta relació, si us fixeu, de vegades quan hem tingut un tipus de trobada, no? amb una persona que no em convé, em quedo en allà. I llavors, fins i tot quan em relaciono amb els altres, o sigui, vaig encara amb aquella història que m'he quedat amb l'altra persona i parlo als altres potser malament, o la meva energia ve d'una manera que l'altre ja no s'apropa, i no me n'adono doncs, que les altres persones estan en allà, que si jo ho deixo a la porta o si no puc dir, mireu, és que he tingut un mal moment, m'ha passat això, m'ha passat allò, i segurament només el fet de verbalitzar-ho, jo em deixo anar, i l'altra persona segurament, com que suma, m'acollirà i em dirà, doncs, tranquil, no passa res, podem fer això, podem fer allò, o potser no cal, simplement que m'escolti. Moltes vegades l'ajuda més gran és la presència d'algun silenci. Dintre del nostre entorn i en una relació, jo diria, de diverses persones amb les que hem ubicat una d'aquestes no convenients, quan la tenim ubicada, identificada i perfectament definida, és bo poder comentar amb les altres persones d'aquest mateix entorn el que pensem, o d'aquesta manera li podem fer mal o perjudicar-lo envers que els altres no tinguin aquesta mateixa opinió que nosaltres. Jo penso que aquesta pregunta és fantàstica, no? Perquè d'alguna manera una cosa és quan jo estic interactuant amb algú altre i surt a col·lació potser una persona i es dona el fet de que jo pugui comentar des de la meva evidència, o sigui, des de la meva perspectiva el que m'ha passat a mi, llavors sempre és dir, mireu, a mi m'ha passat això, m'ha passat allò, sempre i quan crec jo, des del meu punt de vista, es doni alguna conversa o alguna que passi, però per mi, de manera gratuïta, parlar sobre algú que a més no està al davant, i tampoc, clar, jo tinc la meva versió, però falta la versió de l'altre, sempre hi ha dues versions, i llavors, fins i tot jo, actuant que m'està fent mal a mi, si l'escoltés, tot i que a mi no m'agradaria, segurament l'entendria. Tot i que pensaria, però per què sóc jo la Diana, no? Però jo entendria que aquella persona està passant, igual que a mi m'està passant amb un altre. Llavors, si a mi no m'agrada que ningú parli tampoc de mi, sense saber, sense conèixer, i automàticament em pengin l'etiqueta, doncs també potser des d'aquí no anar una mica en compte i veure des d'on, quan jo faig un comentari sobre algú, des d'on el faig. Sobretot fer-lo des de l'amor, des de la comprensió i des de l'explicació, des del meu mapa, la meva vivència, no la de l'altre. No intentar menjar el cap als altres. Sí? Esteu escoltant l'Univers Zen amb la Montse Macanàs, avui parlant-nos d'aquestes relacions, anava a dir tòxiques, no convenients, arribant en aquell punt de la seva secció en el que fem, i ja ens hi estem acostumant, aquest exercici de meditació que m'agradaria doncs que si des del control de so en Gabriel Murga ens fa pujar doncs aquest mateix tema que està sonant, o en tenim un altre de més adient, és aquest el que sona, el que ens ha suggerit la Montse Macanàs, puguem entrar ja en aquests minuts de meditació. Molt bé, doncs com sempre situeu-vos ben asseguts, els ossets del culete, ja sabeu, els isquions ben anclats,
l'esquena repenjada, creixem des de dalt al cap com si un filet ens estirés al sostre, deixem anar les espatlles, obrim el pit, els palmells de les mans mirant amunt i tanquem els ulls. Observem també que els nostres peus estan còmodament posats, les plantes damunt el terra, i des d'aquí connectem amb la nostra respiració, inhalant i exhalant, tranquil·lament, pausadament, permetent que tot el nostre cos es vagi deixant anar. Sentim el pes de les cames, del tronc, dels braços, del cap. Permetem que la calma vingui a nosaltres i mentre l'anem abraçant, la sentim com va instal·lant-se dins de tot el nostre cos físic. Inhalem i exhalem calma. I des d'aquí imaginem com un núvol ple de pètals de flors arriba a nosaltres, ens entrega aquests pètals de flor i nosaltres, bufant-los amb molt d'amor i molt de respecte, els enviem a totes aquelles persones no convenients per nosaltres. Els hi enviem el nostre amor en forma de flor. Les flors són boniques, les flors fan molt bona olor i tenen uns colors que ens abracen. Des d'aquí volem abraçar aquelles persones poc convenients per nosaltres. Les enviem, aquestes flors, una per una a cada persona o a totes en conjunt. I si no ens ve cap persona, ho enviem en general a les persones poc convenients pels altres, fins i tot per familiars nostres, per amics nostres. Busquem l'harmonia des d'aquesta compartició, d'aquests pètals de flor que van arribant al cor de cada persona, des de l'amor, des del respecte. Començàvem l'espai d'avui molt nerviosos, molt tensos, donades les dificultats tècniques que teníem en el nostre control. I mira, ves per on, tot s'ha anat normalitzant, tot s'ha anat tranquil·litzant, la música ja sona i ens acompanya en aquest exercici de meditació que ens planteja a cada 15 dies la Montse Macanàs. Gràcies una setmana més per estar amb nosaltres. Esperem que la gent hagi també agraït aquest temps de pausa, de pau i de tranquil·litat, i d'aquí 2 setmanes haurem començat un nou mes, el mes de juliol. Si no m'equivoco, estarem ja a dia 2, en una fase plenament estiuenca, un moment sempre bo per continuar parlant d'aquests temes que ens porta la Montse Macanàs. Repeteixo, gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. Una abraçada.